Avui no comencem en ninguna notícia ni en llegir ninguna editorial. Com ja vos avançàrem la setmana passada, començarem una nova secció, la rebotiga. Avui, divendres, anem a recuperar una entrevista que vam gravar el dia 8 de gener i ja vam emetre de Jaume Ortí, expresident del València Club de Futbol. Poc ja que hi ha presentacions per a ell. Avui tenim en la taula per primera vegada Ricard Pla, d'Acció Nacionalista Valenciana. Bona nit. Bona nit, gràcies per invitar. Toni Subiela, de Ciutadans. Bona nit. I Ramon Sánchez, de Compromís. Bona nit. Pues anem a començar, anem a veure l'entrevista. Després de veure l'entrevista continuarem i farem un anàlisi de lo que hem vist. Com sabeu, estem emitint en Onda València TV, podeu seguir-nos en directe online en www.valenciatv.es i, com no, en la Corolla TV. Pues bé, ja hem vist l'entrevista amb Jaume Ortí, que li vam fer la passada 8 de gener. I no sé, jo me quedaria... Podríem començar en l'anàlisi en una de les coses que m'he quedat. Ella ha dit que bandes de música és un sentiment. Seria un poc dur perdre-les. Però que hagin desaparegut les caixes és que ha desaparegut la supervivència. Quan nos recuperem, que esperem que siga pronte, els nostres diners, o sigui, que estigui en València, no se quedaran en València. Estaran en Catalunya o en Madrid. Que evidentment té raons per a dir això. La situació és que en aquests moments la financiació, la banca valenciana ha desaparegut i està en mans d'entitats dirigides des de Madrid o des de Barcelona. Des d'Acció Nacionalista Valenciana, evidentment, reivindiquem que aquesta situació s'ha de revertir. El problema és que els partits que fins ara han representat els interessos supostament valencians en Madrid no han reivindicat les inversions que mereixen els valencians i per això estem en aquests moments com estem. El mirar sempre a Madrid o mirar a Barcelona, que és el que fan la majoria dels partits que estan en aquests moments en València, ha portat aquestes conseqüències. Bàsicament, Jaume Ortí representa en gran part, jo crec, la veu de molts valencians, però hi ha una frase que també ell comenta, que vaig escoltar, que aquestes reivindicacions se fan a nivell de cafè, no? De prendre un cafè entre nosaltres i tal. El que passa és això, que els valencians no donem aquest pas important per a tindre un partit valencià propi d'absoluta obediència valenciana, que pense des de València, que decidís que és de València i que no siga ni servir a Barcelona ni servir a Madrid. Aquesta és la clau. Bé, la veritat és que quan me recordo del tema i no diguem el sistema bancari perquè no va ser el sistema bancari, van ser les caixes d'ahorro, les caixes d'estalvis les que van fer fallida per culpa d'haver ficat en el Consell d'Administració a càrrecs polítics que per suport que feien interessos polítics. Doncs sabem que de les caixes van eixir diners per terres mítiques, per inversions en Atogó, per tot això. Clar, han perdut unes estructures econòmiques que eren molt interessants perquè coneixien el territori, coneixien l'empresariat i jo encara me'n recordo perquè m'ho contava, m'abuelo ens anava més lluny, un cas en la Caixa del Poble que quan els directors de l'oficina tenien poder de decisió, quan no era l'ordenador el que decidia, doncs era un cap molt curiós, estava al una finca a la carretera, i dic, perquè no haces un aturament, que no sabes, és que no me queden diners, tal, no tinc la mateixa, tal, i el director de la Caixa de Cros diu, passa demà i ho parlem. I efectivament vas a alçar la planta de Messi, però vingué molt bé. Clar, això ara avui en dia no tens una entitat propera que te diga que te fa falta, que necessites, si se pot fiar o no. S'han convertit en algo molt gelat i en algo que pensa molt poquet en els interessos nostres. Seria una caixa entenient. És que era caixa entenient i caixa popular, si ne queden dos. Però dic grups que tingueren un pes econòmic important o que pogueren fer... Sí que ne queden, encara ne queda alguna més, però és un drama que no tinguem això, serà una de les coses a recuperar. A veure, lo de les caixes d'estalvi, la veritat és que ha sigut vergonyós a tot nivell. El que passa que així la Comunitat Valenciana inclús ha sigut més greu que en altres qüestions perquè hem perdut quasi totes o almenys les més importants. Hem perdut la CAM, hem perdut el Banc Caixa, hem perdut el Banc de València
i eren entitats que eren molt importants per a l'economia de la comunitat valenciana, perquè les caixes d'estalvi eren entitats molt properes al comerciant, al emprenedor, al xicotet comerç, o a la xicoteta indústria, i els bancs no és el mateix. Però de tota manera, anem a veure, al final han sigut els polítics, els mateixos polítics que hem votat i que hem ficat nostres lleis. No ha sigut un problema del sistema, sinó és un problema dels que han gestionat el sistema i que l'han fet molt mal. I bueno, la veritat és que mira, ens hem quedat sense caixes valencianes i tenim un panorama diferent i tindrem que gestionar-lo, perquè tornar a existir de moment no crec que torne. Home, seria interessant, des del públic. Raúl, si me permets dos actualitzacions en la línia del que he comentat. Primer, a partir de la llei del 97, de Zaplana, que va la llei de caixes, és el que estava comentant, és la introducció de més poder polític en les caixes. Però clar, això ja de partida ja roïn, però és que si damunt aquesta introducció de polítics, de forces polítiques, són forces polítiques com eren en el seu cas i continuen sent PSOE i PP, que estan baix el servici i el servilisme de Madrid, evidentment, si han de decidir grans grans projectes, sempre van a mirar els interessos que emanen des de Madrid, no des de València. I això és el primer punt. I el segon punt és que solucions, l'única solució per a tornar a recuperar o que hi hagi així entitats fortes és recuperar inversions. Si no se menja el diner, si no circula inversions de diners, empresaris o inversors no podran o no s'atreviran a muntar noves entitats bancàries perquè no volen negoci. Si hi ha un diner, si circula el diner, quan el negoci se crearan entitats. Però és que Te vaig a passar un moment, detall. També té una frase molt bona, podem ara si hem contestat, que diu, els que tenen que fer-ho no ho han fet. Se refereix als polítics. Per tant, ho tindran que fer els empresaris. Sí i no, o sea, per lo que deia ell, o sea, sí, una entitat bancària, sí, les entitats bancàries estan molt bé, però les entitats bancàries al final els principis que tenen són principis de mercat, és guanyar diners. Les caixes d'estalvis que teníem així tenien una vessant molt important que era l'obra social, que era ixa estima pel territori. Això els bancs no ho tenen. Això, el Banc de València pues, sí que representava un poc, però perquè va ser el banc de la burgesia valenciana i sí que tenia una relació directa. Però per això el que jo deia abans és que fa falta des de l'ens públic, o sigui, des de la Generalitat i des de la nostra autonomia, crear un nou sistema o una caixa d'estalvis que tinga les preocupacions que tenien aquelles entitats, perquè si no, no anem a recuperar el que significava una caixa. Els Montes de Piedad, que és al final d'on venien, que és on anaven, és que no podien accedir a altra cosa. Sí, no, però de tota manera el que ha fallat ha sigut el sistema de control, perquè no així a la comunitat valenciana, perquè no té res que veure que el capital ara estigui al Madrid o a Barcelona i hagin tingut el problema del PP o el PSOE, perquè el problema de les caixes d'estalvi ha passat en tota Espanya, ha passat en Galícia, ha passat en Madrid, ha passat en la comunitat valenciana, ha passat en Catalunya, i estaven implicats gent del PP, del PSOE, d'Esquerra Unida, de sindicats inclús, o sigui, que ha sigut tot el sistema polític el que ha fallat, i el sistema de control d'aquestes entitats el que ha fallat brutalment, perquè no, o sigui, això no ha passat en 2 anys. El sistema de control del Banc d'Espanya ha sigut nefast, perquè també el Banc d'Espanya està polititzat. No ha exercit la tot el que s'està fent mal és per culpa dels polítics, per culpa de nosaltres. I ho han fet tan fàcil perquè era el mateix sistema i ho han sabut fer igual a tots els puestos. Que d'acord, que jo aposto evidentment per les caixes d'ahorros, però el Regne de València, jo en tots els respectes a Galícia, evidentment, però jo el que m'importa és el Regne de València, el meu territori, el territori valencià.
quan parlem dels caixers d'aforros, parlem sempre molt bé la visió del llaurador, que demana una ajuda, l'autònom, el del xicotet negoci, això és el que te referís. Sí, no soles, però això principalment perquè aquesta gent és la més necessitada, que necessita aquesta finançació per a millorar el seu tractor, el seu negoci d'ampliar-ho, tot això. Aquesta llavor la feia molt bé, que això ho fa el Caixa Popular, la Caixa Ontenient en aquests moments. Val? Però, clar, és el que estava dient abans. Si no hi ha una circulació de diners, de negoci, d'inversions, què passa? Qual és la realitat dels llauradors actualment? La realitat del llaurador és que no li renta treballar la terra. Aquest és el problema. És que ja ens enllaçaríem en problemes de preu de producte... És el problema bàsic, que l'economia valenciana no està impulsada ni per pressupost ni en Madrid, ni des d'ací se preocupen per impulsar-la. Clar, és que és fonamental això, que se preocupen per mirar. Miren, en qualsevol comunitat autònoma estan mirant per els seus interessos, del partit que siga. Te'n vas a Extremadura, ja no parla del basco, ja no parla d'això, que això és un altre univers, però simplement canaris, gallecs, extremenys, miren per els seus interessos, els seus llauradors, les seves empreses. Però és que així, no miren, és fonamental impulsar l'economia valenciana per a que aquestes caixes d'aforros, aquests llauradors, aquests xicotets empresaris, aquestes botigues tinguen negoci i puguen... És que tot és un fitxer de dominó, però ahí tornem a un altre problema de base. Mira, per exemple, quan ha vingut la recessió, els bascos que estaven nomenant-los, els bascos, si tu mires la tassa de paro que tenen, és que és una regalàxia, és que crec que ja estan en un 12, però ells tenen una cosa molt xula que se diu concert. I clar, és que nosaltres tenim d'anar en aquesta direcció, perquè si no, des dels poders públics no tens capacitat econòmica de fer aquest impuls a l'economia que estem parlant, que és el que falta. Des d'Acció Nacionalista Valenciana estem reclamant, i està en el nostre programa, el reclamar el reconeixement del dret foral com apareix a la Constitució espanyola. És a dir, els territoris en dret foral, com és el valencià, hauríem de tindre un reconeixement i clar, i podem fer-ho. Se pot tramitar i se pot fer. El que passa és que hi ha que haver una iniciativa des de les Corts Valencianes que no hi ha i que ningú grup fins ara ha entès. Això és el problema. Jo no conec ninguna proposta de compromís en aquest cas per a que el FURS o el dret foral valencià siga reconegut. Morena està fart de dir-nos que reconeguen el deute històric, que se tramita el sistema de finançament, que són 20 no sé quants milions, el sistema de finançament. I Fabra, quan va parlar en Rajoy, te pot dir-li no sé una cosa que no li deixa tornar. És una altra història. Això és el que anem. Diuen que Ortibia que la responsabilitat és culpa dels dos, tant del PP com del PSOE. I sobretot dels polítics valencians, que una vegada pues creuen de Contreras. Han plegat a Madrid, doncs ens preocupa cuidar la seva imatge, la seva cadira, és a dir, i al final els valencians no tenim res. I se planteja el tema, que a mi m'impacta molt, lo de per a frenar nuevas glòries a Espanya. Alguna vez el dia tindríem que plantejar-ho els valencians, ja que si no, els polítics que enviem no ens funcionen i allí no ens estan mirant. És una frase que se planteja. És que el que hem de fer una vegada per totes és frenar noves glòries a València. Clar, és que jo abans estava parlant amb Toni que és que els valencians al llarg de tots els segles hem aportat moltíssim a lo que és l'estat espanyol. Espanya s'ha enriquit en gran part de les nostres aportacions. Jo crec que ja és hora, ja ha arribat l'hora, bueno, no ha arribat ara, ha arribat ja, hauria d'haver arribat fa molt de temps, que els valencians tinguem un reconeixement que no han tingut, que han tingut en uns altres territoris. I així, com li deia Toni, se'n recorden dels valencians des de Madrid o des de Barcelona, se'n recorden per dues coses fonamentals, pels diners, per treure els diners dels valencians o pels vots. Després s'obliden totalment. O el moment passen Contreras o el moment passen l'Ebre cap al nord s'obliden determinats partits. I això és el tema. Jo estic d'acord en que fa molts anys que els interessos de la comunitat no estan ben defensos. D'una altra manera o no tenen la força, no tenen la qualitat dels polítics que enviem a Madrid per a defendre els interessos d'ací. L'exemple més greu a lo millor és el tema del corredor mediterrani.
que és essencial per a la nostra economia, inclús ja no la nostra economia, sinó tota l'economia de l'arc mediterrani, inclús l'economia d'Espanya, perquè l'arc mediterrani és fonamental per a l'economia del país. I d'una altra manera no han aconseguit la financiació necessària per acabar-lo. Bueno, crec que ni per a començar-lo. I s'ha ficat uns altres corredors per mig que no eren tan necessaris. El Madrid-Terrani. El Mediterrani, per exemple, no? O inclús crec que se va fer un AVE, una alta velocitat en el nord d'Espanya també abans o s'ha acabat. Sí, o sea que realment no sé per què, no sé el motiu exactament, perquè no s'ha valorat les inversions en infraestructures i en moltes més coses així en l'àmbit mediterrani. Pot ser el que diu Ricard, que igual estaven massa confiats en que els votos i els diners així estaven segurs para què. Jo crec que l'apoyo que han tingut tant el PSOE com el PP en totes aquestes legislatures en els partits nacionalistes catalans i bascos ha tingut molt que veure. S'han venut a les exigències d'estos dos partits i han deixat a banda altres comunitats com la nostra, sobretot quan han tingut que pactar en CiU i CiU sempre ha tingut un interès, no sé per què, en la nostra comunitat i en fer-nos de banda o capitalitzar-nos així d'alguna manera. Entonces, sempre han estat, o portem molts anys darrere d'aquestes comunitats. Però, bueno, al final són els polítics que envien que no... Això se canvia d'ací poc. En novembre canvia les que enviem a Madrid. És qüestió de tenir-ho en compte a l'hora d'anar a votar. Per lo que dius, antes d'entrar al tema del corredor, CiU ha tingut, sí que és de veure que CiU ha tingut un interès en esta terra, per una raó molt senzilla. Som els principals clients de Catalunya, els valencians. Som els que més... Els han cuidat molt poquet. No, molt poquet. Els han cuidat molt poquet de l'Estat. Mira, ha hagut un interès polític, i això ell també ho sabrà dir. Des de Madrid sempre ha hagut un interès. Tu te penses que és normal que la A7 no estiga acabat hasta París, ja no hasta Girona, sinó hasta París, la A7, o sea, l'arc mediterrani que estem dient, igual que el corredor. És que no li cap... A Europa no entenen com pot ser que els ports de València i de Barcelona no estiguin connectats per alta velocitat quan un dels primers recorreguts de mercaderies des de Xina és per el canal de Suez fins a la península ibèrica i d'allí se pot distribuir a tota Europa. No, és al·lucinen. En Europa al·lucinen. Quantes vegades he intentat CiU, ha intentat Barcelona de llevar-le protagonisme al port de València. El que passa que té uns problemes de calat i uns problemes d'infraestructures el port de Barcelona que no l'acaba d'aconseguir, però perquè no s'ha fet el corredor per interès polític, però molt interès polític de Catalunya, ja no d'Espanya. Oi, de Madrid, tu en vez de fer el corredor mediterrani, el fas el Madrid-Terrani i així tot passa centralitzat per Madrid. Sempre, d'una manera o altra, han estat venuts a l'interès dels independentistes catalans. Jo m'alegra escoltar-vos, perquè és curiós, és que ho parleu amb Madrid, Barcelona. Jo tinc la visió de que justament el problema el tenim des d'ací, és a dir, si així no tenim una veu, si des d'ací els valencians no tenim autoestima, no tenim orgull de poble, no tenim una representació, és impossible. No, perdó, és que no estic d'acord en això. Bueno, entonces, com no el tenim, els polítics que així ens representen, ens han representat en les últimes dècades, han estat al servici, torna a dir, o de Madrid o de Barcelona. El problema és que tu nomenaves, per exemple, pactes PP, PSOE, en CiU i en PNB, clar, evidentment. CiU i PNB han tingut uns representants en Madrid que han fet pressió. Evidentment, podem parlar de si és correcte el que han fet, si estem d'acord o no, però el cas és que jo, en aquest sentit, entre cometes, tinc una enveja perquè n'hi ha hagut uns representants catalans que han defès, a costa dels interessos també valencians, han defès els seus interessos. Han hagut representants bascos, a costa també interessos valencians, han defès els seus interessos. A mi m'agradaria tindre una força en Madrid com CiU, com PNB,
és que els valencians no miraríem pels nostres interessos, però també miraríem perquè funcionarà l'estat espanyol, perquè el que no funciona a l'estat espanyol també ens afecta als valencians, però primer i com a prioritat, la prioritat els interessos valencians, que ja està bé de molts segles donar i mirar cap a Madrid o cap a Barcelona i mirar per una volta per els valencians. El corredor mediterrani és un exemple més. És un exemple, podem estar hores parlant d'això, però és un exemple d'inversions, és un exemple de per què som una de les últimes comunitats autònomes que rep menys diners de Madrid i per contra som la tercera comunitat autònoma d'Espanya que estem aportant més diners a Espanya. Però això és perquè mai li han causat problemes a Espanya. No li han causat mai problemes a Espanya. És normal. Però perquè per això... No ha tingut autoestima, jo estic totalment d'acord amb tu. Ens han portat l'orgull de ser el que som. Però l'autoestima ja que tindrà cap a qui siga. Clar, cap a qui siga. Qui siga, d'on siga, de l'oest, del nord, de l'espanyol, o de Sant Valencià. M'alegre que dic això, m'alegre. A veure, perquè és molt fàcil. En Espanya compartim una llengua que és el castellà i en altres llocs compartim una altra cultura, compartim altres coses. Això n'hi ha gent que no li ha sentit, això n'hi ha gent No, però, si voleu, no patisc. Avui hem més curtet. Jo també tinc una frase que m'ha quedat de xom. Ara que entrava el bo. Pareix que m'ho soltes Jo no... És que estava mirant Jaume Díaz a l'entrevista. Jo no sé quin valencià parlaré, però sé que parlo el valencià dels meus pares. Jo igual, i jo m'entenc en tot el que vol entendre's en mi, si del nord o del sud... I en gallec, jo me'n vaig allí parlen valencià en Galícia i segur que m'entenen, parlen en gallec i segur que m'entenen. Però no sap més. Bueno, però no som la mateixa llengua, en Galícia. Ja que fer un monograma. No, és que, mira, és que clar, és lo que te diga, tot el carinyo te vull dir. Que lo que no podem és això. Bueno, pues, dir que sí, els valencians, autoestima, i quan venen d'un altre lloc, sí, guana, sou els nostres mestres. Jo he nascut així, en el Cap i Casal, però els meus orígens són de Benifaió. Són de Benifaió, de més al sud. Sí. Això és tot... Mira, a mi me crida molt l'atenció. Jo he viscut per el nord. I això perquè no sé què té que veure. Veuràs. Tu pots anar-te'n fins a Vinaròs. Sí. I en Vinaròs t'entens en valencià, que sí. Sí, i en Barcelona... I quan passes la línia de l'Ebro ja no entens. Ja no és la mateixa llengua. Però te torno a dir que jo he estat en Barcelona, que jo he estudiat en Barcelona la carrera, que jo també... Tu t'entens parlant en valencià amb ells? Sí, lo curiós és que jo els entenia, perquè clar, portem la TV3, però curiosament, ells a voltes tenien problemes d'entendre'm a mi. Clar que sí, però és molt normal. És igual que si a mi me... Però clar, jo dia vespre, dia de neu, dia tal, estigui entrant, no sé què, estigui, clar, les terminacions, però jo sí que les entenia. Però això te torna a dir que jo en un gallec, també, i què passa? Compartim la llengua, el gallec i el valencià, per què no? Per què no? Jo te vaig dir per què, Jo te diria que en aquest cas, jo parlo valencià, Sí. Ja ho jo diria veig. que aquest cas és més paregut. O sigui, tots estem d'acord en que el que parlen en Argentina és castellà, sí. Tots estem d'acord, o sigui, per tant, tu me dius en aquest raonament que el que parlen en Andalusia i el que parlen en Madrid és el mateix? Vale, anem a veure, en Argentina, quan arribaren els castellans, arribaren allí, què trobaren allí en la que després de denominar Amèrica? Què trobaren allí? Indígenes que tenien allí, pues això, la seva cultura indígena. I tenien la seva llengua. Perdona, quan arribés el senyor Jaume I, teníem una dominació del moro, que era la més avançada en aquests moments. Que tens el Rosafí, que era ben alabat, que teníem una literatura pròpia, i escrivien no en àrab, escrivien en valencià en romans, que en aquells moments no se denominaven, però eren romans. Però no digui valencià, perquè eren romans, que eren els principis del valencià. El romàs valencià vol dir-te que no me compares l'argentí i en això perquè te ho he desmuntat en seguida, perquè no té ningú trellat. El que hem damunt la taula
Sí, Rubén Darío i Gabriel García Márquez aparegueren molts segles després del sigle d'or de la llengua castellana i nosaltres hem tingut un sigle d'or de la llengua valenciana i Catalunya no ha tingut mai. Per tant, el que parlen en Cádiz i el que parlen en Madrid és distint. És distint o és diferent? 4 minuts mos queden, segur que és curt avui perquè parlem i tindrem una taula de llengua. N'hi ha que fer una, n'hi ha que fer una. Té una llengua. Bueno, sí. Sí, en català No, que diria que, per tant, en Catalunya parlem valencià, no? Sí, claro. Pues, podries parlar en la gent d'allí que has dit en CUP, no? Que tens contactes, que a partir d'ara diguen que la llengua que utilitzen és la llengua valenciana. Podries dir-ho? Jo en proposar-lo no tindria ningú A problema. que no ho fas públicament? A què em faig? Val, però que ho diguen, val. Te comprometo. I que utilitzen les nostres normes del punt. Bueno, que I que siguin llengua valenciana i que vagin per tot el món dient que la llengua de Catalunya és la llengua Pues valenciana. jo estic segur de que si es digueren... Jo estic segur, a mi no, perquè jo no crec que... Que bona persona que eres. Però jo crec... Mos queden 2 minuts. No tenim temps ni per a titular. Ai, ara no podem ni tirar. No, jo te ho promès que anem a tindre una taula i complir sempre quan tindrem una borboza. Però jo estic segur de que... Així que, últim titular. Últim titular. Jo estic segur de que si poguérem... Perquè això creuen en països catalans, jo no crec. Però jo estic segur de que tu aquests dius. Escolta, fem la unitat política si li diguem llengua valenciana. I aquí te firmarien que sí. Jo no estic d'acord. Estic seguríssim. No estic d'acord. Jo tampoc. Titular, lo que dius tu, que no creus els països catalans, no és la línia que creu el teu partit, per tant és... Hòstia, acabes de patinar molt, No, el partit és molt divers. No, però, bueno, els teus caps, o el cap que va presentar-se com a presidenta a la Generalitat. de fer això. Ah, no? Perdona, titular. Mònica Oltra, paraules textual. És molt temerari parlar de països catalans. Per desgràcia, però és aixina, nosaltres, que diu ella, que nosaltres no utilitzem mai el terme països catalans. Per exemple, a no ser en actes nostres, en gent amiga. Hem d'assumir que hem perdut la batalla del terme de països catalans. Ni això. Mònica Oltra Dixit. Ni això, ni en els actes del La llengua la dicen no me la taula, pero la otro día. Toni, Ahora hay una frase que va a decir. te dicen 2 minutos. Te dicen 2 titulares. Y la tenés que 26. Me sobra la mitad. Me quedé en lo que el último que va a decir, que tenía enveja sana d'un jove de Ciutadans que està donant un aire fresc a la política i un de fanatisme i que està fent un camí molt important a Catalunya i espero que nosaltres, així, a València, de Ciutadans, també fem el mateix camí que estan fent. I si català no Raül, molesta. puntualitzat que és que diu la meitat, perquè diu que tenim vetja, per a que hi hagi un vas així, els espectadors han escoltat l'entrevista i que nosaltres No, la corbella de la punta de corona. I si català no molesta. Moltes gràcies, Ramon, per haver vingut una nit més. Benvingut a estrenar-te, t'esperem més vegades. Gràcies. Sí, Bona nit. Gràcies, bona nit. I a la setmana que ve no parlarem de corrupció, per tant ja sabeu qui ve. Che! I ahí se queda. Vale, va. Molt bona nit, moltes gràcies i nos tornem a veure el divendres que ve. Podran dir que no tenim collons, però ous no se'n sobren.